Bé, nosaltres el programa, com l'hem plantejat, l'hem plantejat amb tot allò que pensem que és elemental per la cohesió i la vida, diguéssim, als districtes, als barris, a tots els llocs de la ciutat, els hem plantejat de forma descentralitzada. Això vol dir que entenem que els barris són, diguéssim, ens propis i que com a tal està bé que tinguin els seus òrgans de participació, que tinguin les seves matèries de competència directa i que tot això que afavoreix la participació pot permetre potencialment que els barris puguin establir les necessitats que tenen i amb un treball conjunt, doncs, diguéssim, amb els serveis tècnics, i aquests serveis tècnics doncs, també descentralitzats en la mesura del possible, mitjançant els consells de barri o els organismes que existeixen, tenim una proposta de centralització de consells de barri i d'atomització per fer-los més petits i més arrelats al territori, en relació doncs, a aquesta atomització, aquesta descentralització, tot això doncs, generar propostes culturals arrelades al territori, però també propostes de polítiques socials més a prop, mirada d'urbanisme doncs, des del territori, etc. De mesures d'habitatge em costa escollir-ne una perquè em proposem una bateria de propostes en profunditat, hem volgut que sigui un dels eixos centrals perquè entenem que és una problemàtica principal. No? Jo diria que a grans trets és l'augment del parc d'habitatge públic, que és el que nosaltres com a administració creiem que podem i tenim més capacitat de gestió. No? Això a través de la gestió del sòl públic que tenim, és a dir, amb una bona gestió de sòl, que ara mateix entenem doncs, que no s'està fent, però després amb altres elements, com per exemple amb una revisió de Promusa, no? Amb un aprimament del cost estructural que té Promusa i a posar-la a treballar pel que existeix, que és per fer promocions d'habitatge públic. No? Tenim altres propostes, com el foment de la masoveria urbana, el foment de les cessions d'ús, cooperatives en cessió d'ús, altres que el que facin és treure el màxim d'habitatge del mercat i puguem, diguéssim, compensar una mica, tot i que sabem que és difícil, però la idea nostra és multiplicar i fer exponencial el parc d'habitatge públic. En quant temps és una pregunta que és difícil de respondre, perquè jo crec que qui s'atreveixi a fer-ho o és irresponsable o està mentint, en el sentit de que jo ara mateix no sé quines traves són les que em trobaré si fos alcaldessa, però el que és de ben segur és que per nosaltres és una prioritat, no? I que per tant sabem que hi ha molta gent que està patint pobresa energètica en aquesta ciutat i per tant fem una bateria de propostes perquè sigui una de les principals accions. No? I en aquest sentit, doncs, augmentar la partida de polítiques socials, i com deia abans, doncs, l'emergència habitacional com una prioritat, també augmentant la partida de polítiques socials i fent un rastreig molt més fidedigne, fent una anàlisi, una diagnosi de quantes persones en quina situació de vulnerabilitat habitacional estan a la nostra ciutat. Nosaltres proposem als limitadors acústics treure'ls d'entrada, o sigui, fer com una moratòria en el sentit que entenem que precisament s'ha fet un ús arbitrari, que ha sigut una dificultat a l'accés a la via pública i a la cultura per part de col·lectius i per tant entenem doncs, que no ha complert criteris d'universalitat. Per tant, el limitador nosaltres el trauríem, el que faríem és, i el que ens interessa és arribar a acords d'ús de l'espai públic, com hem fet en la Floresta, en els llocs on sigui més problemàtic i després doncs, plantejar acords de responsabilitat amb les entitats promotores de les activitats. No? I per tant, creiem que no cal anar tant cap a la sanció com cap a la construcció cogestionada de l'activitat i l'agenda cultural. Sí, bueno, nosaltres ho vam proposar ja en aquest mandat, ho portàvem al programa el mandat passat i ho tornarem a proposar, o ho tornarem a fer, si s'escau, si tenim capacitat de govern, perquè nosaltres entenem doncs, precisament que totes les responsabilitats que són de l'administració, si les està fent una altra gent, doncs s'han de corresponsabilitzar, no? Que no pot ser que pressupostàriament estiguin, diguéssim, no tinguin recursos. En aquest sentit, i amb el protocol 7, que és el que nosaltres proposem al programa, i fent un seguiment i ajudant doncs, a les entitats i les persones de forma individual que s'estan responsabilitzant de les colònies. No?